El flamenc i la llegenda de l'au fènix. Antigament, el flamenc s'associava a la llegenda de l'au fènix, au mitològica feta de foc que vivia molts anys, desapareixia llargues temporades i que quan moria ressuscitava de les seves cendres. El color del flamenc, els seus llargs períodes de migració i la forma del seu niu ajuden a la llegenda. Fan el niu de fang en forma de tronc de con amb un cim còncau, on ponen un únic ou de color blanc que coven durant 30 dies. Viu en zones humides d'aigües poc profundes, normalment salabroses. Bec corbat per filtrar l'aigua. El color rosat del seu plomatge és degut a la ingestió de crustacis del gènere Artimia. Cames llargues per a buscar menjar sense mullar-se. Potes palmades per caminar sobre el fang.